Organitza la cofreria de la Puríssima Sang de Maçanet. Som els peus d'una càtedra singular que aquests dies de la Setmana Santa Jesucrist ens convoca a freqüentar per omplir-nos d'una saviesa nova, la càtedra de la Creu. Aturem-nos davant del Fill de Déu que mor per deslliurar-nos dels nostres pecats i retornar-nos la vida. Una llum d'extraordinària claredat passa de la creu de Crist a la intel·ligència dels homes. Se'ns dona la saviesa de Déu i se'ns manifesta el sentit més alt de la nostra existència. La creu és un llibre viu, del qual aprenem definitivament qui som i com hem d'actuar. Aquest llibre és sempre obert davant nostre. Llegim-lo, reflexionem-lo, assaborim aquesta nova saviesa. I mireu també a Maria Santíssima, al peu de la creu de Jesús, on ens és donada com a mare. Thank you.
Aquesta ha estat la finestra d'avui. Fins la propera. Adeu-siau.